Sant Feliuenc. S'enfrontaven dos equips amb dinàmiques més o menys semblants, el Palamós que venia d'un parell de derrotes, el Sant Feliuenc de 4 seguides. El que passa és que quan no et jugues res, com era el cas del Palamós, potser sí que et deixes anar una mica en el tram final de temporada. En canvi, el Sant Feliuenc, amb aquestes 4 derrotes, havia tornat a caure en zona calenta i necessitava sumar sí o sí per poder evitar el descens o, com sabem, que baixen molts equips o que baixaran molts equips de segona B i hi haurà els compensats. El Sant Feliuenc, molt incisiu, sobretot amb Romó, que va tenir aquesta ocasió al final de la primera meitat, al minut 42, i que a la segona decantaria el partit a l'inici de tot. A partir del gol, ara veiem l'acció de Romo, una altra vegada, molt incisiu, aturada per Manzano, i el Palamós, que amb el gol va tirar una mica endavant, amb homes com Agi, Serramitja, Medina, etc., que són els que porten la batuta ofensiva, però es va trobar amb un equip com el Sant Feliuenc que, davant la necessitat, va saber estar molt sòlid a casa i va poder defensar totes les embranzides del Palamós, que tot i fer un pas endavant ja no va ser a temps de poder remuntar el gol en contra, que deixa, ara sí veiem el gol de Romo, que deixa una mala notícia, podríem dir, per la Jonquera, perquè treu un rival d'aquesta zona baixa. Si la setmana passada vèiem a Deus, a Girona, com de Pau Campos,